Hola, soc Consol Serra, cap del Servei de Salut Laboral. Avui a l'actualitat Covid-19 parlarem dels professionals del Parc de Salut Mar, fent un seguiment de la pandèmia des de la perspectiva de salut laboral. Comentaré algunes dades i recordaré les estructures creades per atendre a tots els professionals durant la pandèmia. Per començar, mostrem aquí el número mensual de casos en professionals des de l'inici de la pandèmia a finals de febrer. En blau tenim els simptomàtics i en taronja els asimptomàtics. La corba de les dues onades és ben diferent. La primera amb un increment sobtat i molt alt de casos de Covid-19 al març i un increment posterior de casos a professionals asimptomàtics fruit dels programes de cribatge. En canvi, la segona onada ha estat molt més gradual i amb menys número de casos també s'ha de dir, i amb una presència creixent de simptomàtics com a conseqüència dels programes de cribatge i la cerca activa de casos. La situació actual que vivim és diferent, penso, i la podem definir en primer lloc com amb una necessitat d'identificar els positius simptomàtics per aïllar-los i per reduir el risc dins de l'hospital, també fora. El control dels brots, que és un cavall de batalla que afecta no només els professionals, sinó també tenen greus conseqüències per als pacients. Ara com abans segueix sent molt important el control de la infecció i el seguiment estricte de les mesures preventives, ara que a més disposem de bons equips, no com abans, que era la cosa una mica més difícil. Hem fet un replantejament dels estudis de contactes per trobar un millor equilibri entre la necessitat de tallar les cadenes de transmissió i no desmuntar els equips. I molt important, com no, el suport als professionals per tirar endavant i fer front a aquesta pandèmia. Per donar resposta a tot plegat, hem creat estructures i un equip Covid gràcies a la contribució de moltes persones i àrees de l'hospital, especialment recursos humans, epidemiologia, infeccioses, medicina interna, serveis generals, informàtica, comunicació, compres i magatzem, qualitat, laboratori i, en fi, també la pròpia direcció i, molt especialment, la direcció de centres. Una de les estructures que hem creat des de molt al principi són les unitats de salut laboral Covid, on es fan les PCRs i totes les proves diagnòstiques. La USLU, que està ubicada en el prefabricat de consultes externes de l'Hospital del Mar, es fan les PCRs per confirmar la sospita d'aquells professionals que presenten simptomatologia, també els professionals que s'incorporen a la feina després de tenir la malaltia o la infecció i també aquells que estan inclosos en estudis de contactes. Està oberta tot el dia, de dilluns a divendres, des de les 7 del matí fins a les 9 del vespre per cobrir el torn de nit i caps de setmana i festius al matí. A la USL2, ubicada a la primera planta del prefabricat del vestuari de dones de l'Hospital del Mar, ocupant els despatxos d'alguns serveis mèdics, es fa el cribatge i la PCR per al control dels brots i també està oberta tot el dia, de dilluns a divendres i dissabtes per la tarda. Per la resta de centres tenim el que anomenem bolos, és a dir, unitats mòbils que s'organitzen de forma molt ràpida per donar resposta a necessitats concretes a l'Esperança, Peracamps, al Fòrum o al CAEM. I les poques serologies que fem, les fem en col·laboració amb el laboratori i també de la infermeria del Servei de Salut. Un dels projectes més importants d'aquestes unitats va ser el cribatge massiu amb serologia i PCR durant la primavera i que va incloure a tots els professionals de la institució. Veieu en color com anàvem avançant als diferents centres. A la gràfica de dalt teniu el nombre de professionals dia a dia i a sota l'acumulat que va arribar fins a 4.000 professionals. Finalment, es calculà una prevalença, com sabeu, del 10,5%. Ara, des del mes d'agost, també seguim fent PCRs i moltes. Realment hem fet 10.000, ara en aquest moment tenim més de 10.000 fetes i les fem per tots els motius que deia abans. Vull remarcar els PCRs setmanals que fem quan es produeixen brots, que se n'han produït molts a l'Hospital del Mar, també a l'Esperança, al CAEM i al Fòrum, a tots els hospitals s'estan produint brots i, com deia al principi, donen una mica de dificultat, uns més que altres. I després, justament per evitar aquesta contaminació, aquesta contagi nosocomial i aquests brots, estem fent cribatge quinzenal amb cerca activa de casos
En aquest moment a l'Hospital del Mar, a hospitalització i a urgències, però que probablement ampliarem a altres centres. Això ens ha permès fer una cerca activa de casos positius per aïllar-los i reduir el risc de la infecció. La creació d'un nou aplicatiu adaptat a les necessitats actuals permet fer la comunicació de resultats de les PCRs de forma automàtica. Ho fem per les de brots i cribatges i això permet tenir una comunicació immediata a cada professional que cribem i així, a més, posar alerta al professional positiu que sap que s'ha de confinar. Paral·lelament, els metges del servei i de les unitats i de la unitat de salut laboral rebem un correu electrònic immediat també, de la mateixa manera, comunicant els resultats positius per tal que ens puguem posar en contacte de forma immediata amb el professional per donar-li el suport i les indicacions que pertoca. I una vegada són identificats i són abordats, se'ls aïlla, se'ls deriva a les unitats d'aïllament domiciliari, de medicina interna pels simptomàtics i de salut laboral pels asimptomàtics. A l'agost d'aquest any, a l'agost, vam crear el call center molt important per poder donar una resposta correcta a les necessitats d'informació telefònica per part dels professionals, que és el 3066, el telèfon que teníem a secretaria, amb el 93 248 al davant si truqueu des de fora, i que ha permès realment donar l'atenció que mereix el professional que consulta per qualsevol cosa al servei, però especialment relacionada amb la Covid. Està operatiu de dilluns a divendres, de 8 del matí a 8 del vespre, i els caps de setmana tot el matí. Com veieu, a mesura que ha anat avançant aquesta onada, hem anat incrementant el número de trucades, a mesura també que es coneixia el call center, i fixeu-vos que el mes d'octubre hem arribat a 1.600 trucades en un sol mes, trucades rebudes. També i de forma natural hem anat instaurant des del principi de la pandèmia guàrdies dels metges i els infermers del servei, de manera que des de juliol s'han acabat instaurant d'una manera més organitzada amb un guàrdia de busca que també està operatiu els caps de setmana i festius de 8 del matí a 8 del vespre. Els estudis de contactes ja sabeu que és una estratègia clau de salut pública en casos d'epidèmia o de pandèmia, que té com a objectiu tallar les cadenes de transmissió. L'equip dels estudis de contactes té una coordinació i un equip de rastrejadors que identifiquen i classifiquen els contactes amb la boníssima col·laboració, amb la magnífica col·laboració dels comandaments, i un equip de scouts que fan el seguiment pràcticament diari a tots els contactes. Paral·lelament, quan s'identifica una situació que necessita una correcció, actuen els tècnics de prevenció de riscos laborals del servei que fan rondes a les unitats i àrees de l'hospital, identificant dificultats i contribuint a l'abordatge de les causes. En aquestes gràfiques molt senzilles i només com un exemple, com una mostra, hi ha el total d'estudis de contactes que s'han realitzat al setembre i a l'octubre, per veure una fotografia d'un moment donat, i veieu que en total es van realitzar al voltant de 320 estudis de contactes només en aquests 2 mesos i que han generat aquests 300 i pico d'estudis de contactes, han generat 1.600 possibles contactes, dels quals s'han confirmat 222 contactes estrets i més de 600 contactes de baix risc. En conjunt, aquests contactes han produït 28 positius com a resultat d'aquest contacte, el més probable, que en conjunt de tots aquests contactes no representa més del 10%. Com veieu, aquí tenim el confinament, tots els confinaments i aïllaments, aquí inclou també els positius al llarg del temps. Això reflexa les dues onades d'una manera molt clara, la primera amb moltíssims durant les setmanes del mes de febrer i març, i després, de març-abril, i després amb aquesta onada que ha sigut molt més controlada i en aquest moment tenim la situació molt, molt millor. Això és perquè
un dels reptes importants dels estudis de contactes és trobar un equilibri entre el control de la infecció, és a dir, el tallar les cadenes de transmissió, i la repercussió que poden tenir els confinaments sobre la dotació i la bona marxa dels equips. El nou procediment de mitigació del 30 d'octubre del Departament de Salut permet abordar aquesta situació, de manera que, excepte en el cas de contactes estrets molt íntims i en circumstàncies molt especials com són els brots, es realitza la PCR i la serologia als contactes estrets, de manera que es poden desconfinar si la PCR és negativa i si la IgG, o bé si la IgG és positiva, amb un seguiment estricte de les mesures preventives i havent de portar tot el dia, durant tota la jornada de treball, la FFP2 amb la mascareta quirúrgica a sobre. Després, també, durant el seguiment es fa la PCR al quart i al desè dia i una vigilància molt estricta dels símptomes i les mesures preventives per part de l'equip d'Scouts. I per acabar, només dir que no podem abaixar la guàrdia, mai mentre duri aquesta pandèmia, que no sabem quan s'acabarà. Ara tenim uns equips de protecció que no és com els primers mesos, són bons i per tant cal utilitzar-los bé i protegir-se bé. Estem fent una formació de formadors amb el PCI per reforçar aquesta prevenció. Però voldria posar especial èmfasi en les mesures més bàsiques i a les zones comunes i en l'entorn social, que també repercuteix portes endins. Hi ha molt bona cartelleria a la institució, molt clara, penso, i que informa d'aquestes mesures. Les mesures més bàsiques, doncs, mantenir la distància, fins i tot quan portem la mascareta, i sempre que interaccionem amb altres persones. La mascareta s'ha de portar ben posada, també durant els àpats, excepte, òbviament, quan es fa l'acte de menjar i de beure. El rentat de mans freqüents, molt important, amb aigua i sabó o solució hidroalcohòlica, que n'hi ha per tot arreu, i la neteja de superfícies, sobretot aquelles superfícies que es comparteixen amb altres persones. Cal tenir un respecte estricte a l'aforament marcat i que està perfectament estudiat d'acord a les dimensions i característiques de cada espai i també d'acord a la possibilitat de ventilació. La ventilació és molt important també, és una mesura molt bona i per tant sempre que tinguem finestres pensem a obrir-les de tant en tant o segons com estigui pautat, com veieu en aquest rètol de les habitacions. Tota la informació la teniu molt ben endreçada en aquest moment, la tenim molt ben endreçada en aquest espai específic pel coronavirus i, per tant, qualsevol dubte podeu consultar aquí. Hi ha un equip que està treballant molt per endreçar i per tenir una informació absolutament actualitzada. I res més, moltíssimes gràcies, cuideu-vos molt, cuidem-nos molt i, com sabeu, estem a la vostra disposició per tot allò que necessiteu. Una abraçada.